Que pensava presentar és una visió regional de les dinàmiques més importants, de la tectònica, el transport de sorres pel vent, la dinàmica fluvial, les oscil·lacions del nivell del mar, dins el context del Golf de Roses i que afecten Empúries. I després d'aquesta presentació conceptual, volia fer una presentació dels experiments que hem anat i les prospeccions que hem anat fent de les diferents zones portuàries al rodador d'Empúries, que és el treball que estem portant a l'actualitat.